Estic molt nerviosa, estem al Teatre Tarragona, eh? Estoy susurrando perquè la gent està com així, com en silenci, perquè està a punt de començar la roda de premsa de presentació del programa de Santa Tecla 2023. I, pues mira, estan aquí tots, tots els tècnics de cultura, Sandra Ramos Vamos, consellera de Cultura, mitjans, representants d'entitats, i jo, por supuesto. Així que anem a veure què tal el programa i ara comentamos, eh? Vamos. Coses en els últims dies. Bueno, ara sí, tenim el cartell molt abstracte. Bueno, aquí lo tenéis. Està molt bé, mira, ahí, ahí. Sandra Ramos Vamos enfocando el cartell. Molt bé, molt bé. Aplaudiments, claro que sí. Bueno, ja he acabat la presentació, així que foto de família. A mi no me dejan poner, però bueno. Yo he venido aquí de que me he colado un poco, ¿eh? Ya, ya, porque la teva regiduría no es, ¿eh? No, porque como no tengo suficiente amb lo meu, digo, vaya, también a... Te aburrías, estás passejant por la rama, digo, a ver qué sé hacer aquí. Escolta, ¿qué te sembla el cartell? A mí me agrada, ¿eh? Me agrada molt. A més, el merchandatge ha quedat superxulo, ¿eh? De dir. La verdad que sí. A més, el cartell és d'aquells que com més te'l mires, més t'agrada. Sí. A mi m'agrada la combinació de colors amb el fons negre, eh? He de dir, això sí. Està guai. Està molt xulo, està molt xulo. I llavors et veurem amb la samarreta. Amb la samarreta. I amb el mocador. Amb el mocador, amb el vano, la pulsera, amb tot. Amb tot. Jo tots els anys compro tot el merchandatge, o sigui que... Escolta, Nacho, nosaltres volíem el programa ja. Jo també. Ara li diré a la Sandra, fet, què està passant quan, aquí? Quan he arribat, el primer que he preguntat és, bueno, i el programa quan es presenta? I ningú m'ha donat data, encara. O sigui que... Clar, jo, quan han repartit coses per la premsa, dic, bueno, i el programa, d'on està? Què hi ha aquí, que a mi no me lo dan. Bueno, això és, pues, el que han presentat ara, però així, con una fotito, el preu, i on ho pots trobar. Però de festa res, no? No, de festa res. Bueno, a veure, no. Entera tu quan és, i ràpid, filtra-nos, filtra-nos el programa. Jo te lo filtro. Venga. Bueno, Nacho, adiós, eh? Hola, que vaya adiós, bien, cuélate en otro sitio. Me voy a mis regidorías. Venga, al adiós. Ramos, vamos. ¿Queréis que se enseñe cartel y cosas? No, bueno, ah, bueno, venga, que saque el cartel, que lo saque. Saque, que lo saque. ¡Pam! Cartel. ¿Qué tal el cartell? Molt bé, estic... És que estic molt contenta, de veritat que sí. Està xulo, eh? Home, el cartell és xulíssim. Bueno, i el marxandatge i tot, eh? El marxandatge també ha quedat molt xulo. Jo crec que tocava, no? També un trencar una mica, és un cartell molt trencador, molt diferent als cartells que hem vist altres anys, i sobretot això, jo crec que poder posar en coneixement de tothom, doncs algú amb el talent com té el Pepe Sierra, que doncs està publicant per tot el món, i jo crec que és una persona que no és massa coneguda a Tarragona. Ara sí, ara sí. I crec que això ajudarà doncs també a que comencem a valorar tot aquest talent que tenim a la nostra ciutat, i crec que amb totes les coses que fem doncs hem de poder posar en valor doncs tot el talent que tenim. Escolta, Sandra, molt guai la presentació, eh? Superbien, has parlat superbé, però i el programa? Però jo venia aquí, il·lusionada amb el programa, eh? Escolta'm, això... No, no, s'ha d'anar desgranant poquet a poquet les coses, no tot de cop. Poquet a poquet. Llavors, primer anunciem el perpetuador de les festes, després el pregoner, avui imatge i marxandatge, i el 4 de setembre presentarem... Ah, 4 de setembre, vinga, sí, presentarem el programa. Però segur, eh? Segur. Vale, vale. El 4 de setembre presentarem el programa, perquè també el que hem volgut és que aquesta setmana, la setmana vinent, passa la Vuelta Ciclista i el FIT, i volem que cada cosa tingui també el seu protagonisme, no? Vale. Llavors, el 4 de setembre, que després del FIT, doncs farem la presentació del programa. I algun spoiler no em pots donar, no? Doncs el 21 hi haurà el pregó, la baixada de l'Àliga, el 23 hi haurà en Castells, sí, i el 24 en Pilars. Spoilers a tope aquí. Vale. I ja per acabar, per favor, Sandra, o sea, pots fer un paneo del look de la Sandra? Perquè, o sea, fashion victim, no. Però les sabates és que m'encanten. Sí, semblen fresquetes, no? Són mis sandàlies que arribarà show. Llavors, m'agraden molt. A més, com jo sí sabia el cartell, he vingut a conjunt amb el cartell. És que...
A vegades no em pentino i no em maquillo, però el tema dels colors ho tinc molt controlat. M'encanta. Sandra Ramos Babos. Bueno, merci, Sandra. El 4 de setembre, llavors, tornem? 4 de setembre. Merci. A vosaltres. Perquè, clar, jo vaig parlar amb la Sílvia. Sí. Abans, que em va donar spoilers, petites pistes del cartell, i ara ja està, ja tenim aquí el cartell. Ara ja tenim el cartell. Ara ja el podem comentar. Sí. És xulo, eh? Jo et vaig dir que era diferent i que era molt diferent dels altres, però que era molt bonic, sí. I crec que a mesura que el vagis veient t'agradarà encara més. Per exemple, la primera vegada que vaig veure aquest vaig pensar, uf, me va costar. I ara t'ha quedat boníssima. També et dic que la samarreta d'enguany ja l'han fet, eh? Sí. Vull dir que potser... No, clar. Que te'n paguin un altre també, fill meu. Això queda gravat, que la paguin, sí, un altre. I, bueno, i tot el merchandatge estaria bé per anar aquí, claríssima. Mira, les gitanes, els únics que m'han regalat l'element del merchandatge. Jo he de dir que el que sempre em compro, sí, és la pulsera. Era dir, perquè bueno, a mi m'agraden les pulseres, és també. És la pulsera, sí, sí. Bueno, m'han dit que m'he d'esperar fins al 4 de setembre, ja m'ho ha dit la Sandra, sí, pel programa. Jo avui venia... Què vols que te filtri? Home, un spoiler, Álvaro. Què vols que te filtri? Mira, tinc coses. Venen detallets. Ja vale. Ja vale. Qui més ve? Qui més ve? A veure... L'Oriol Grau és el pregoner. Molt bé, o sigui, estic molt contenta, però... I el Salvador fa el perpetuador. Bueno, que no rascaré res, no? No em direu res. Que hi ha un munt de teclers i tecleres, i que algun dia plourà. Esperem que no. No diguis. No. Ostres, esperem que no. Buscant fotos pel programa de l'any passat, clar, és difícil, del dia 23. Tenim molt poques. Però, bueno, aquest any no passarà, aquest any no passarà. No, i tant, i tant. Qui més ve? No sé. Qui t'agrada, tu, que vingui? No m'ha d'agradar. Bueno, ara te passo una llista. Vale. Doncs vale. Tu passa-m'ho i ja te diré. I ja tu la ignores, tranquil·lament, i ja està. T'ho dic per WhatsApp. Vale. Vale? Vale. Bueno, doncs ens veiem al 4, Sílvia. Ah, ens veiem al 4. Apa. Merci. Adéu. Bueno, jo em pensava que avui sabria cosetes del programa, que ja tindríem aquí el programa, però tenim el cartell. És xulo, però com m'han dit, crec que s'ha de pair. S'ha de pair. Fins al 4 de setembre tenim per pair-ho, Esperem fins al 4. Vinga. Visca Santa Tecla, I canvieu-me la samarreta, que és xula. Gràcies.